Temps de Joc, el projecte que es desenvolupa el cap de setmana per la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona, amb el suport de Pla de Barris i la coordinació de serveis socials, continua funcionant en l'actual situació d'emergència sanitària provocada pel Covid-19. Un programa imprescindible que s'origina des de l'agost de 2014 i que es fa extensiu des de l'any 2017 durant el curs escolar, aconseguint cobrir la necessitat alimentària, la promoció d'hàbits saludables i l'activitat física i de lleure de setembre a juny. Gràcies a l'adaptació i implementació de les tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement, les anomenades TAC, es pot continuar treballant en el desenvolupament positiu de nens, nenes i famílies. Es pretén donar cabuda a tots els familiars dels joves que poden formar part del projecte des d'una vessant participativa, d'aprenentatge i d'ensenyament recíproc amb les altres famílies, els infants i els educadors del projecte. Prop d'un centenar de nens i nenes de 5 a 12 anys i les seves respectives famílies conformen Temps de Joc cap de setmana. Els seus dos nuclis d'actuació, l'Institut Barri Besòs i l'Institut Doctor Puigverd, en els districtes de Sant Martí i Sant Andreu, respectivament, han vist tancat el seu centre, però no així la seva activitat diària, que continua amb normalitat. Temps de Joc cap de setmana ha vist la necessitat de reinventar-se, adaptar les eines de manera imaginativa i buscar fórmules per seguir perseguint els mateixos objectius i per donar cabuda a tots els agents implicats. Una vegada més, la pràctica educativa a través de l'esport pot ser una eina clau en la millora de les condicions de vida durant aquesta emergència sanitària. Temps de Joc cap de setmana versió confinament és conscient de la realitat que pateixen diverses famílies en relació a la bretxa digital. Un dels principals objectius que es vol complir és arribar a totes les famílies a través d'una estratègia de diversificació de les tecnologies de la informació i la comunicació. I per aquest motiu es realitzen diferents tipologies d'activitats adaptades als usuaris del programa. D'aquesta manera, participants, famílies i educadors estan en permanent contacte durant la situació de quarantena. Un clar exemple és el taller de ràdio, on cada participant envia un àudio o explica a través d'una trucada telefònica com es troba, convertint-se en un espai on compartir gustos, aficions, etc. També s'estableix una comunicació asincrònica durant la setmana on els educadors a través de les diferents xarxes digitals envien vídeos formulant diferents activitats com reptes, jocs d'agilitat física, mental o atzar, jocs d'autoconeixement o d'emocions, tasques artístiques i de manualitats o activitats d'hàbits saludables en alimentació i higiene. En definitiva, una iniciativa cooperativa i col·lectiva per superar les barreres de l'alfabetització digital i l'accés a la xarxa. A més, cada dissabte s'estableix una connexió sincrònica on educadors i famílies es veuen les cares com si estiguessin presencialment al casal. Seguint la iniciativa des de l'octubre, de 10 a 12 del matí és el moment dels tallers i dinàmiques dirigits a les famílies per tal d'apoderar-les. Un cop finalitzat el taller, arriba l'hora de fer les activitats amb els nens i nenes fins a les 14:30 hores. Per últim, i a causa de les circumstàncies d'emergència i aquest nou dia a dia a través de la pantalla, els educadors i educadores han realitzat formacions extres no previstes en el programa per a donar resposta a les necessitats actuals del projecte. La formació permanent de l'equip educatiu és indispensable per promocionar eines coherents i adequades a les diferents situacions i necessitats educatives. Una situació que ha suposat un salt qualitatiu en el procés formatiu de l'equip de monitoratge. Temps de Joc cap de setmana continua sent un programa que atén a l'educació integral de les i els infants. Ho fa a través de la indispensable coordinació d'educadors amb agents del territori i serveis socials, presents setmanalment en reunions que coordinen l'execució i l'evolució del projecte. Gràcies, Andrés. Te queremos un montón. Gracias. Adiós a todos y todas. Adiós. Adiós. Cosita adiós, linda. Que vaya bien.